Hola, molt bon dia i moltes gràcies per l'acollida del divendres passat i els que em vau donar calbots, doncs també, moltíssimes gràcies. Dilluns, 1 d'agost, i comencem amb allò més destacat de les notícies de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Aló, Àngel Martín. El mar a 30 graus i els nostres hospitals també, per això per la manca de manteniment de la Generalitat. Els hotels a un 90% al mes d'agost i es busquen 15.000 treballadors per la construcció. Per què no els trobaran? Els pescadors del Campello atribueixen la disminució del 20% de les captures a l'escalfament del mar. Per cert, dissabte vaig estar al Mercat Central d'Alacant i m'agradaria saber quin puesto té peix procedent de llotges properes i qui no. Això no hauria ser obligatori? Després de 20 anys, el pantà de Tibi, el més antic d'Europa, es tornarà a utilitzar després d'aprovar-se un projecte que dessalarà les aigües del riu Montnegre per al reg d'hortalisses i tomatecs de l'horta. La protectora d'animals Huellas en la Muntanya està tirant endavant una gosseta que algun fill de la gran puta va abandonar malferida precisament al riu Montnegre. Així que si us sobra algun euro o voleu tirar-les una maneta, segur que us ho agrairan. Sobretot la gosseta. I si algú ha vist qui la va abandonar per a que es muiga, doncs ho dieu als de la protectora perquè puguin denunciar-ho. En esports, l'Elx arriba a la xifra de 20.000 abonats. Són les festes a Muro, Gata, Murla i Agost i segur que hi ha molts pobles més. Al cap de setmana vam obrir el rebost mediterrani i vam trobar gaspatxo de rap i gambes acompanyades d'ibis magnum de cup de la muntanya. Ale, passeu bon dia. Adeu.